agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Nou cicle formatiu, grau mitjà, jardineria i floristeria. Es pot cursar en l'Institut Gregori Mayans d'Oliva. Molt bona vesprada. Este és el protagonista del test de magazine d'avui, perquè volem parlar d'aquestes possibilitats de formar-se, d'estudiar per a gent que estigui interessada en el nostre camp, en el terreny, i les seues possibilitats, perquè això també és posar en valor el treball que es desenvolupa jardins i en terrenys. Anem a parlar sobre aquest cicle interessant amb el seu professor, de ben segur que el coneixen, és un amic col·laborador d'esta casa, tant en Ràdio Gandia com en Telesafor, Toni Orengo. Bona vesprada, Toni. Bona vesprada, Dani. Bueno, continuem parlant de medi ambient, continuem parlant del camp, de jardineria, però ara en un aspecte més acadèmic, podríem dir, perquè és un cicle nou el que estem parlant en l'Institut Gregori Mayans d'Oliva, no? Sí, és un cicle que es diu Jardineria i Floristeria i que ve a ser una continuació d'una FP bàsica que estem impartint allí, que és Agrojardineria i Floristeria. I bé, la idea bàsica és difondre coneixements de jardineria, que té molta relació amb l'agricultura per un costat, però sobretot en el medi ambient, i la nostra idea bàsica és que el cicle, encara que hi ha un currículum establert que té uns mòduls o unes assignatures a impartir, nosaltres hem pensat que podria ser un referent a nivell comarcal de l'estudi de la jardineria des d'una vessant més ecològica, més apegada a la terra. Intentarem, per això, una jardineria d'un impacte ambiental mínim, perquè la jardineria, igual que l'agricultura, igual que la majoria d'activitats humanes, crea una sèrie d'accions negatives sobre el paisatge, sobre el territori, sobre el sol, sobre les aigües. I pensem que tot això ha de canviar, i una manera de canviar-la és intentar que part o un percentatge important d'allò que nosaltres expliquem a les classes siga sota el prisma de lo que podríem anomenar jardineria ecològica, jardineria autòctona, per dir-ho d'alguna manera. Estem parlant de posar en valor el camp, les seves possibilitats, jardineria, floristeria, però anar prenent consciència per aquesta vessant ecològica, perquè estem parlant de gent jove, no?, la que acudís a aquest cicle mitjà. Bé, en definitiva, a veure, és la primera vegada que es fa a la comarca un cicle, diguem-ne, públic, en un centre públic, de jardineria o de qualsevol tema relacionat en l'agricultura o en el medi ambient, de la família en la qual jo soc professor, que és la família de la FP Agrària.
Dit això, perquè sí que és interessant remarcar que som una comarca agrícola per definició, històricament, econòmicament, fins i tot actualment, però que la comarca en general, i sobretot el seu cap i casal, Gandia, viu una miqueta d'esquena a l'agricultura. L'agricultura, sobretot l'agricultura ecològica, té un potencial econòmic, social i sobretot ambiental grandíssim, i és una miqueta trist veure com que no hi ha manera d'implantar en la nostra comarca un cicle mitjà que existeix d'agroecologia, que es diu, que seria veure l'agricultura des de la vessant ecològica, produir productes sans, respectuosos amb el planeta i intentar incorporar a gent jove interessada en la sostenibilitat, en mantindre un planeta net i sa, i sobretot perquè el nostre territori està plegat de bancals i hortes i marjals, terres agrícoles abandonades i que estan perdent-se i que és un potencial que l'estem deixant de costat. Per això, un cicle mitjà d'agricultura ecològica seria una cosa fantàstica per a la nostra comarca. Esperem que aviat es doni, però mentre se'ns han concedit a l'IES Gregori Mallàs d'Oliva un cicle mitjà de jardineria i floristeria. Ja dic que moltes de les tècniques que s'apliquen en agricultura ecològica les podem aplicar en jardineria. I està la nostra idea bàsica. Oferir una jardineria respectuosa amb el medi ambient, utilitzant plantes autòctones, utilitzant plantes que consumisquen poca aigua, ser racional en l'ús de productes que puguen utilitzar-se combatent les plagues i sobretot utilitzant plantes que després no siguin invasores, intentar utilitzar poca aigua, reciclar tota la matèria orgànica, una miqueta la idea bàsica és esta. La jardineria, tot el món sap que és un bé el tindre verd, el tindre jardins a les cases i el tindre jardins públics, però també pot causar un impacte si no està ben feta. La nostra idea és explicar una jardineria ben feta, respectuosa i sensible també en les plantes que són vegetals. En un moment acabes de donar 6 claus per a fer una jardineria ecològica, respectuosa amb el medi ambient. Sí. Això vol dir que és molt fàcil, és posar-se mans a l'obra i mentre arriba, perquè esperem, confiem que sí que arribi, aquesta jardineria ecològica, ja vas introduint aquests valors, aquests consells, aquestes mesures en aquest cicle que es pot cursar en l'Institut Gregori Mallans. Perquè deies tu, s'ha intentat, s'ha fet la proposta més d'una vegada d'instaurar en Gandia aquests estudis, no?, d'agricultura ecològica, jardineria ecològica, perquè centres educatius que puguen acollir-lo hi ha camp, terreny, per a fer les pràctiques hi ha de sobre. Sí, i jo crec que potencialment gent que estigui interessada també l'hi hauria, o sigui, alumnes, perquè a Gandia estem veient que hi ha com una mena de llavor iniciàtica per al món de l'agricultura ecològica, per alimentar-se sa. A Gandia, per exemple, hi ha agricultors ecològics que tenen una formació determinada, però sobretot són autodidactes. Nosaltres, el nostre interès seria que l'agricultor que acabarà el cicle pues, tingués els coneixements acadèmics necessaris per fer les coses realment bé, intentar pues, obtindre els màxims beneficis, sobretot respectant que seria la natura, sí, d'una manera general. I l'alumnat que em preguntaves abans, i se m'ha passat una miqueta la resposta directa, en general de totes les edats, tenim des de xiquets ja interessats pel cicle de jardineria en referit, des de 17 anys, fins a persones de 40-45 anys, que potser estan a l'atur o els agrada la jardineria com a afició, o veuen un potencial laboral important. Ah. Perquè, per això que diem abans, la comarca, Oliva, Gandia, Tavernes i altres pobles de la costa, sobretot, són eminentment turístics, abunden els hotels que tenen els seus jardins, les cases aparellades o adossades, que totes tenen el seu jardí, hi ha moltíssimes urbanitzacions en els propis jardins i hi ha un potencial laboral important. Hi ha bastantes empreses, que de vegades passen ocultes, que es dediquen al manteniment, implantació de jardins, al seu manteniment, etc. I sí que hi ha un possible brou de cultiu per a que els alumnes
tinguin després una eixida laboral, que és, al final l'AFP el que busca és preparar l'alumnat per a que treballin directament. I directament s'introduïsquen en el mercat laboral. Entrem un poc més en matèria, en aquest cicle que comentàvem, el nou cicle formatiu de grau mitjà de jardineria i floristeria que va impartir-se per primera vegada en l'Institut Gregori Mayans d'Oliva. Continguts, perquè hi ha diversos mòduls, anem al detall. Uns mòduls més teòrics, per exemple, anglès tècnic. L'anglès és necessari, o així se suposa. Bàsic està per a la jardineria. Bàsic també per a la jardineria, més en el cas d'Oliva, sabem que hi ha una colònia anglesa molt important, que tenen allà les seues cases amb jardí, etc., que és un potencial també de laboral, d'eixida laboral. S'imparteix també FOL, que és formació i orientació laboral. Els xiquets o els alumnes en general se'ls prepara per saber llegir una nòmina, saber fer un currículum, tot allò que és la recerca de treball i tot allò que té relació amb l'ocupació directa. I després n'hi ha algun mòdul, alguna assignatura també més teòrica, per exemple una que se'n diu Fonaments Agronòmics, en què s'estudia el clima, s'estudia el sol, les necessitats d'aigua de les plantes, de qualitat de l'aigua. Bueno, és molt ample, tipus d'espècies vegetals que es poden utilitzar-se. És un mòdul més teòric i la resta ja venen a ser mòduls o assignatures, ja dic, molt més pràctiques, perquè la nostra visió en general és que els alumnes aprenen sobretot fent les coses. Hi ha una part del coneixement que s'aplica a través d'explicacions teòriques en l'aula, a través de mitjans, de l'ordinador, i veiem textos i fent fitxes, etc. Però sobretot hi ha un camp de pràctiques en el qual hi ha un hivernacle, un viver, i tenim zona de jardins on es treballarà la implantació de nous jardins, en tècniques de treball en jardineria, etc. I en general, ja dic que hi ha 14 o 15 mòduls, que són la majoria d'ells pràctics i que qualsevol persona en uns coneixements acadèmics mínims, ja dic que es demana a l'ESO per a poder entrar, i persones que de més majors pues, haurien de fer una prova d'accés. Però, en general, ja dic, hi ha des de producció de planta, instal·lacions agrícoles, també treballem una miqueta tot el que és la maquinària i el taller, o sigui, una maquinària, una segadora de gespa es trenca, pues, saber-la mantindre, saber-la apanyar, per dir-ho així, instal·lació de jardins, manteniment de jardins, control fitosanitari, un camp amplíssim de coneixement de tot el que envolta l'agricultura i sobretot la floristeria, una miqueta que l'estem deixant de banda, però també és un camp amb molt de potencial. El món de les flors és un camp que va creixent, no? En general, l'ús de flors és un comerç, és un camp també tècnic que va en augment, tant en la composició de rams, les tècniques que s'utilitzen cada vegada més modernes, en diferents tipus de flors, i cada vegada és un comerç que va més i que la venda de rams de flor per a diferents events creix, no? I és un potencial també econòmic i laboral que s'ha de tindre en compte. Té una molt bona pinta, més que atractiu, i sobretot aquesta part pràctica, perquè és fonamental, és quan afrontar els problemes i amb les mans, en aquests moments, solucionar-ho o buscar una alternativa. I això és el que fa atractiu, no? En aquest cas, aquest cicle de grau mitjà. Sí, jo crec que sí. En general, les FP són formació professional i l'objectiu és que l'alumnat aprenga un ofici determinat. En aquest cas seria la jardineria i la floristeria, i no hi ha manera més clara d'aprendre que fent el treball. Diguem-ne, els conceptes més o menys teòrics o abstractes, una part d'elles es perdem simplement pel sistema comunicatiu, van perdent-se conceptes, van perdent-se idees, però en canvi allò que uno viu, allò que uno realitza en les seves mans, en el seu sistema intel·lectual, que ho treballa i que està un temps dedicant-li
pues això, el seu intel·lecte i el seu físic a realitzar un treball, aquest treball sí que va quedant d'una manera més clara el coneixement i s'adquireix molta experiència per al futur laboral. Ja dic que nosaltres el que fem, i en general les FPs, és tindre moltes hores de pràctiques. I una cosa que no vull que se m'escapi és que el cicle, com la resta de cicles formatius, en aquest cas és un cicle mitjà, dediquen una part important de les hores globals al que es diuen FCTs o pràctiques en empreses. Uh-huh. En aquest cas, es realitzen el segon curs, l'últim trimestre del segon curs, i els alumnes, xiquets o majors, trien una empresa, que pot ser un garden, pot ser un viver de producció de planta, pot ser una empresa de manteniment de jardins, pot ser una empresa que es dedica a la poda en altura, cada un en funció de les seues, moltes vegades, dels seus gustos o de les seues possibilitats geogràfiques, pues a millor una empresa que té, a mi m'interessa més aquesta empresa perquè està a prop de ma casa o perquè conec o perquè puc tindre després una eixida laboral, i dediquem 380 hores a que els xicons i xicones facin pràctiques en el món real, en el món laboral, que suposa un horari, el que suposa una responsabilitat laboral, que suposa utilització de maquinària, pues a millor a vegades més gran, bueno, treball contacte amb la realitat. Contacte directe en la realitat laboral i això. Bueno, veiem que està tot molt ben lligat en este primer cicle, nou cicle de grau mitjà de jardineria i floristeria a l'Institut Gregori Mayans d'Oliva, i esperem que arribi, has perdut ja l'esperança de que arribi eixa jardineria ecològica sí a Gandia? Més que jardineria, la meva esperança és agricultura ecològica, però bueno, la jardineria ecològica també és important, i ja el dic, en este cicle intentarem introduir el món de l'ecologia, però sobretot un cicle d'agricultura. Diguem-ne que la comarca, per això que he dit abans, és una comarca agrícola, ja per on mira el nostre paisatge està marcat pels bancals i les hortes. Sí. És una cosa que no haurem de perdre. És molt important el turisme, és molt important la indústria, és molt important el comerç, però l'agricultura és allò que ens alimenta i sobretot el que ens pot aportar salut si es realitza d'una manera sana, com seria l'agricultura ecològica. Per això insistir que si no enguany, que ja no va poder ser, l'any que ve o l'altre, i el temps, vull dir, espero que arribarà el moment i que algú es donarà compte i apretarà les tecles necessàries perquè es desencadeni el procés, perquè algun dia tinguem, si no a Gandia, pues a Oliva, a Tavernes, o qualsevol altre poble, Vilallonga, Berreguard, qualsevol Xeresa, Xeraco, qualsevol poble que tinga un institut, pot implantar un cicle d'agroecologia, que se'n diu. Això, bueno, és una qüestió d'esperança i d'esperar. Esperem que el resultat siga positiu. Perquè estem parlant del nostre habitat i en definitiva és cuidar la nostra casa, que és el terreny, el medi ambient. Toni Arengo, moltíssimes gràcies, sempre un plaer interessant la xarra amb tu. Recordem, perquè estem parlant sempre de natura a casa, que és un poc, que podria parlar de la qüestió més estètica, la presència de plantes, que té els seus beneficis, natura al plat, la part més gastronòmica, i també la natura a la salut, que en l'àmbit més sanitari, possibilitats, i ara estem parlant de la formació a l'escola, és a dir, que des de diferents vessants tractem la natura. Moltíssimes gràcies. Simplement recordar, perdona Dani, que no ho hem dit, que el període de preinscripció d'enviament de sol·licitud comença el dia 21 d'aquest mes de maig i acaba el dia 1 de juny. Per això tenim aquí. Salut de juny. 10 o 12 dies per a aquella persona que estigui interessada. Entra a la pàgina de l'institut, i és gregorimayans.org, i a partir d'ahir, d'una manera senzilla, es pot preinscriure o pot enviar la seva sol·licitud. Perfecte, hi queda. I és gregorimayans.org. Perfecte, doncs pues moltíssimes gràcies, Toni. Gràcies a vosaltres. Posem nosaltres ja el punt final, ja hem vist, volíem parlar de jardineria, floristeria, però molt més enllà, a motiu, l'excusa ha sigut este nou cicle que es posa en marxa a l'Institut Gregori Mayans d'Oliva, grau mitjà, per a continuar aprenent i formant-nos, no? El que deia, estem parlant del nostre hàbitat, de la nostra casa, i hem de cuidar-la i posar-la en valor. Posem el punt final, gràcies per estar ahí un dia més i fins al pròxim programa. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar
una línea móvil y con eso en primavera la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.